Tendrà poc temps per descansar Rafael Nadal. D'aquí uns dies tornarà a fer les maletes per disputar la gira asiàtica. No, descansar poc, no tinc molt poc temps. Vaig a ser d'aquí pràcticament una setmana, o sigui que entrenar i intentar acabar l'any el millor possible. El Maneco Ori encara li dura el somriure pel fet d'haver jugat la final del US Open i sobretot per passar la final de la Davis. Sí, ben content. Al final pues, vaig començar una gira que no vaig anar molt ben preparat. A Montreal, Cincinnati, els primers dos sons ja van ser durs. Després vaig enviar tot a US Open, vaig fer un molt, molt bon torneig i la veritat és que va ser una pena la final. Vaig jugar tant un jugador que estava molt bé i després a Córdoba vaig fer l'esforç de poder preparar-me el que vaig poder allà i va sortir bé i vàrem poder passar la final, l'equip va respondre bé i evidentment pues, contents per estar en l'altra final. Espanya s'enfrontarà a l'Argentina. La final serà segurament a València, al nivell de la mà, tot i que Nadal assegura no tenir preferències. Jo content d'estar en la final, sea donde sea. Confío poder estar ahí intentándola ganar, si es en Valencia perfecto, si es en Mallorca perfecto y si es en Madrid pues también perfecto. Per cert que el Manacorí no es trobarà amb el seu gran rival Novak Djokovic a la Davis, però segur que es veurà les cares d'aquí a final d'any. No, de Djokovic no tengo para nada que olvidarme de él, ¿no? Es más, lo tengo presente y a la vez pues con ilusión de seguir trabajando para intentar superarle en el futuro, ¿no? Es un reto que tengo por delante y voy a trabajar para intentar conseguirlo. I avui ja s'ha conegut el rival d'Espanya a la Davis de 2012, serà el Kazakhstan. Nadal, però, ha deixat entreveure que no sap si jugarà, vol dosificar-se per a Londres 2012. Es que, bueno, el 2012 la verdad que nos queda un poquito lejos aún, nos queda trabajo por delante y yo también no sé lo que va a pasar en el 2012, va a ser un año complicado, es un año olímpico y tampoco no sé cómo va a ir todo.